Dic, Ave Maria, firmes tots i benvinguts a Debades, el podcast del terreno. Avui no teníem altra feina que fer el programa des dels estudis centrals de la Plana Ràdio, aquí a Santa Bàrbara. Sí, avui no esteu sentint la veu habitual que presenta el programa, però és que sabeu què? Són tantes setmanes venint aquí a fer el programa de bares que mai agafat el lujo d'avui vindre un ratet abans i ser jo la directora del programa. Ser jo la que maneja tot el cotarro. Ser jo la que tria el rumbo del programa. Ser jo la que fica la música de la intro que a mi m'agrada, I bueno, pues això que vos dic. Estem aquí als estudis centrals de la Plana Ràdio en... Sí, teta. Sí, i què més? Què més, fill, i què més? Morandes. Sí, ara sí, això sóc jo, sí. Aquí estirem, passant la tarda, fins que arriba la gent. El primer que arriba, doncs mira, s'incorporarà aquí i tirem avant el programa. Però hasta davantes, aquí que mana, ja ho veieu que sóc jo. Més música. Estàs escoltant la secció musical a càrrec de la directora del programa, Cinteta Morrandes. Dic, esta setmana tenim com a novetat el top 3 de la llista de cançons que més li agraden a Cinteta Morrandes, un tema anomenat Vell Camí. Terra d'aigua, repòs de l'Ebre, de les muntanyes, baixes fins al delta. Aquesta cançó és una adaptació brincat del tema Comte Roig, de John Denver. D'esperit lliure com una brisa de Garbí, vell camí porta'm de nou. I com no podia ser d'altra manera, l'està versionant l'artista Adrià Cid en Desiderals, que sabeu que és el conjunt que l'acompanya. I això va enregistrar el 29 de febrer del 2020 al Mas de Panton, al Perelló. Novetat musical a càrrec de Cinteta Morrandes. Sí, ara ja esteu sentint de fons la pròxima cançó situada al top 2 de la selecció musical de Cinteta Morrandes. Aquesta cançó es diu La rumba ebrenca i està cantada i interpretada per un paio que es diu Lo Gitano Blanc. Sí, sabeu que els gitanos diuen malacatones, però que ve a ser el que aquí nosaltres diríem lo préssec, Anem en ella, va, a veure què diu. La rumba que sona és la rumba ebrenca, que la rumba que sona és la rumba ebrenca, los malacatones. I que avui és quin solero, m'agafen ganes de fer-me gitana i tot pa ballar-ho com Déu mana. Soc de la Ribera, tinc padrí i padrina, però els meus besavis van vindre d'Hongria. Una gota calor a la meua sang, hay una gota catalana, jo no sóc de fang. Tinc un iaio paio, fill d'aquesta terra, va morir a Pandós a l'última guerra. M'ha deixat herència un cabell ple d'ones i un bancal a l'horta de malacatones. La rumba que sona... La bo de tindre la furgoneta plena de malacatones és que sempre pots enviar algú a pelar el préssec. Així que anem a la següent cançó situada al top 1 de la selecció musical de Cinteta Morrandes, que no és altra que... Secció musical top 3 en Cinteta Morrandes.
almenys 12 anys, sortia aquesta cançó en directe durant un concert al Matadero de la Rapidez. Com diríem nosaltres, hi ha plogut des d'aquesta cançó, la ballàvem allà de festa, però és que s'ha de recordar aquests grups d'allà baix que sempre li han pegat, diguéssim, al rock and roll. I este grup no és altre que Taus, rapitencs a matar. No sé si vivos o muertos, no sé si enteros o tuertos, son ellos, son ellos. Sí que són ells, sí. Els que venen aquí de vacacions, se porten el paper de casa, a fotre el menys gasto possible aquí, i pues foten la playa. Pues no, si volen banyar-se, a lo bé. Sí, també salen per les noches. Se'n van allà a la vela al vent, se fan un gelat i s'estan allí, bueno, tota la puta nit. Están en tu ciudad. No se li pot fer molta cosa més xiquetes el turisme i bé com bé. Hasta aquí el top 3 musical de Tamarrandes. Ara escolta'm, vaig a canviar de tema radicalment. T'has plantejat mai canviar de cotxe? Vas decidir que no fumaries i el cotxe ara mateix pareix un cenicero? Estàs als teus collons de tindre que anar a limpiar-lo cada 2x3? Truca al telèfon del programa, volem conèixer-te. Tere, passa'm la trucadeta. I, bueno, ja tenim el telèfon, la típica personeta, que no pot parar de fumar dins el cotxe. M'has acostat poquetet. A veure si el tenim per aquí. Què dius, fill? Ja estàs? Estàs aquí? Sí, bona tarda. Què dius, fill? Pues sí, jo sóc la típica que va dir que no fumaria al cotxe i ara fumo a tope. Sí, ja la coneixo, ja, aquesta història. Voleu canviar de vida comprant-vos un cotxe nou? Sí, em vaig comprar un cotxe amb la idea de que així allí no fumaria. Perquè tu l'afició de fumar ja et ve de fa temps, Sí, jo fumo per tots els puestos, fumo per casa, a la faena... Ja t'afiguro jo, com ets tu. Tu no pots parar de fumar. Sí, fumo per allà en vaig. I així, en definitiva, te vas comprar un bon cotxet o què més que sigui? Sí, i el cotxe pues, és un golfet, de dins està arregladet amb bastants extras i Sí. Bueno, el tema és que no tenia cenicero i vaig dir, mira, veus, una senyal més de que no he de fumar. Una senyal, Però dius? res, passades 2 setmanes, A visita, he muntat amb un col·lega, puc fumar? No, tio, no puc fumar, pues no vindré més en tu. Tant de cotxe i si no es pot fumar, saps? Sí, va dir, no vindré més. I, claro, pues, m'ho vaig plantejar perquè dic, hòstia, no fumador que sóc jo, a veure si també la gent no vindrà amb mi perquè no fumar. Home, ja estaves negant a la gent que et coneix una cosa que tu t'has de fer. Vaig recaure. Ja ho sabia jo, que recauries. Vaig recaure i ara pues, fumo el cotxe com si no hi hagués demà. Fumo un carter. Sí, tu ets el típic que també se compra un cartó de tabaco, saps, quan va a l'estanc. Carrego perquè així sé que si em trobo algú voldrà muntar amb mi el cotxe. El tabaco a la guantera que pots fallar, saps? Sí. Sí. I ara què, el cotxe, què? Com està? I ara, pues, claro, tinc el cotxe fet un quadre. Està tot ple de cendra, saps? La cendra tampoc no ajuda, no és una cosa allò que dius, hòstia, t'ha caigut cendra, agafa-la, perquè a l'agafar-la se desfà. Sí que té un mal agarrar la cendra. I per això m'he gastat molts diners anant al lavadero. I tot el disgust perquè tu te vas ficar al cap que canviaries d'hàbits i no has pogut. I no vaig poder i vaig recaure. Sí, li passa a molta gent això, tranquil. No, tampoc me cau cap anell, m'entens? T'entenc perfectament. I pues, no res, m'havíeu dit que em volíeu conèixer, doncs mira, jo sóc aquesta típica persona. Sí, ets la persona que buscava, vull dir que molt bé. Sí. Fill, escolta'm, alguna més a dir o què? Que si algú vol quedar amb mi per pegar una volta, l'espero que aquí vaig al pàrquing. Vols que obriguéssim línies a veure si hi ha també alguna persona que tingui com a afició pegar voltes en el cotxe, fumar i, en definitiva, gastar gasolina com si li donessin de baixes?
A veure si es fa amic teu. Sí, si algú vol quedar amb mi per pegar una volteta i escoltar musiqueta, estic aquí baix al pàrquing. Sí, per si hi ha algun interessat, que mos truqui aquí al telèfon del programa. Estic aquí un moment. Au, va. Sí, pues fem això. Mira com és sereno. Sí, ja te sento, però he de penjar que si no la línia estarà ocupada. Au, entusiau. Mira. Bueno, estem a l'equador del programa i seguirem amb més contingut de la mà de la directora, que no és altra que jo mateixa, Cinteta Moranges. També estem buscant a la típica persona que el senyor metge li ha dit que canvia de vida. I el que fan és apuntar-se a la piscina per després no anar. No anar cap dia. Si tu ets una persona d'aquest tipus, truca-mos, que també te vull conèixer. Veus? Ja està aquí la trucadeta, que poc costa trobar persones així, cada vegada hi ha més. A veure, Tere, passa-me-la per aquí l'antena. I estic en antena, Cinteta. Bona tarda. Bona tarda, fill, que tu te va dir un metge que canviessis de vida anant a la piscina, i n'hi ha un far perquè canvies set. Me pensava que anant al metge i que m'ho digués el metge canviaria, però ni això, no hi ha hagut manera. Sí, amics oients, ell és la típica persona que se n'ha d'anar al metge perquè sigui ell el que li digui que canvia de vida, perquè els de casa li diuen i no fa cas. Pues sí, això. Vale? I això no passa res, ho hem d'acceptar perquè hi ha moltíssima gent que està passant pel mateix. Però bueno, jo és que a la piscina tampoc és que hagués provat mai d'anar. No, fill, és que la piscina és l'últim puesto que t'envien. A tu al gimnàs segur que et va dir que no anessis. No, sí, és veritat. El senyor metge me va dir que el gimnàs ni tocar-lo. Sí, ho sabia jo. Bueno, i a la piscina vas anar o què? Sí, el primer dia que vaig anar a demanar informació me vaig quedar motivadíssim. Sí, jo he treballat molt de temps de dependenta i en la careta de la gent quan va demanar informació ja els veus si vindran molt o no vindran gens. I tu ets el típic que ja es veia que no aniries. Però bueno, Cinteta, és el que tu dius. Cada vegada hi ha més gent com jo. Sí, ja t'afiguro que ets aquest tipus de persona. Però bé, és el que buscàvem també. Volíem sentir el testimoni de gent com tu. Sí, és que jo sóc aquesta típica persona que va un dia i no torna. Dic, tu, la força de voluntat no hi ha manera per en trobar-la, tat. D'on, pare, d'on. Ja t'ho diria jo. I bueno, lo bueno de la piscina que lo menos ja t'ha caducat. Em va parar i m'ha caducat, segur això. En fi, que et vas agafar lo bueno completo. Sí, me vaig agafar lo bueno més totxo, jo. Bé, Me van liar, sí. no sé quant de descompte, entrava a jacuzzi, sauna, què em sé jo. Me van embolicar i mira. Sí, estava claríssim que a tu t'emboliquen ben embolicada. Escolta'm, fill, dis-mos com te dius, home, a veure si te fico cara, Jake. Pues preferiria no dir el meu nom perquè la meva família se pensa que vaig tots els dies, cada matí. Va, home, que no li diré a ningú qui ets. Prefereixo amagar-me. Pues jo prefereixo que no t'amagues, fill, que enfrentes els problemes. Va, dis-mos com te dius, va. No, com a molt te diré el meu signo del zodíaco. El teu nom, fill, del teu signe del zodíaco. A veure per què el vull jo. Bueno, ja et pots fer una idea de la meva personalitat, així? Sí, seguríssim que si em dius el teu signe del zodíaco, endevino qui ets. Va, veure, dir-me el teu signe zodíaco i quants anys tens, que te tiro les Però, cartes. fill, com hem acabat? Que dius que em tiraràs les cartes a mi? A Sí, veure. dona, que te tiro les cartes, que te veurà el futur. No vols saber tu el teu futur? També, fill, també em fots en un compromís. No ho sé si vull. Que ho fas veu, què? Sempre se m'ha donat molt bé. A mi endevinar el futur de la gent. Sempre l'encerto. Sí. Sempre la clavo. Jo és que tampoc te veia que sapiguessis tirar les cartes. Com has acabat en això, Jack? Jo abans d'anar al metge vaig fer cap a un curandero a que me tirés les cartes i me llegigués el futur. Sí. I què es va dir? Que no tardec molt en anar al metge. Me cago en les mans. Vale. I llavors vas al metge. Sí, ho vaig fer cas a les cartes. Vaig fer cap al metge. Vale, i llavors és quan el senyor metge et va dir que tenies que canviar de vida i començar a la Però piscina. el que també em va dir va ser que si algun matí em feia presa, que ell tots els dies a les 8 del matí estaria al bar fent el cafè.
que passes per allí si algun dia em fe presa. Això de dir el metge és l'esmorzar I ell? per dir, diu, m'has caigut molt bé, doncs li vaig caure en gràcia a tu. Què hem de fer? No tots els dies he un amic metge. Sí, ja que dic aquest tipus d'amic metge m'aniria molt bé a mi. Dic, en queda el bar este? És el bar mateix de la piscina, allí al costat mateix. Pues com has de tindre força voluntat tu, xec? Allí se mos passen les hores, mos fem al matí, se mos fan les 12 del migdia. I què fem després? Pues el vermut. Com I que agafem l'hora del vermut. vermut? Però que este metge no treballa o què? No, bueno, és metge privat, té consulta privada. Contra, així pagant i No tot. saps el dineral que em vaig deixar jo per anar a que em visites este metge. Sí. I que no se n'enterés los de casa. Està clar, però el tema de tirar-ho en les cartes, com És que jo no t'ho he dit això, però també ve la comandera a esmorzar amb nosaltres. Esmorzem els tres. I allí pues, matem les hores, tirem-nos les cartes Sí, tan poca feina que tens. i bueno, pues, al final no hi ha de pres. Al final. Ja avui t'has animat i dius, va, vaig a tirar les cartes en ella. Pues bueno, vale, no te les tiro. No te les tiro en directe, però tu demà a les 8 fes cap allí al bar, del costat de la piscina. Te les tirarem allí, ja veuràs, quines risses. Jo al·lucino que tirés les cartes allí, vull dir que vindré. I hem tirat hasta lo socorrista de la piscina, les cartes. Pues segur que vinc. Bueno, va, pues penjo. Pues va, pues sí, pengem. Ah, per cert, puc dedicar una cançó? Digues, va, a veure, quina cançó. La de ta mare és monja i ton pare és retó. Ui, estaria que no la tenim, Ah, no la teniu? La tenim? No la tenim, no. Pues va per la preciosa. Bons collons, que la cançoneta dichosa. Pues bueno, va, ja mirarem de ficar-te-la. Ah, no faltes demà, eh? Pues sí que no, que ja t'he dit que no. Au. Vinga, adeu, mos parlem. Adéu-siau. Demà, de totes vaig a veure què collons foten estos allà al bar de la piscina. Pues bueno, seguirem el programa també, perquè aquí hi ha més coses a dir, encara no m'ha arribat els collons al telèfon. Xica, Tere, dis-li... Bueno, no l'agafi, deixa'l sonar. Sí, deixa'l que soni, deixa'l que t'esperiguen. No veus el número que pica per aquí a la pantalla? A veure qui és. No és Juanita? No? Bueno, va, pues passa'm la trucada, va. Bona tarda, qui truca? Bona tarda, Cindeta, que sóc Marta, la de la peluqueria Martemenga. Ets tu, Marteta? Que dius, filla, com estàs? No t'aconsegueixo contactar pel teu telèfon personal i te truco aquí perquè sabia que et trobaria sí o sí. Sí, digues, a veure. Res, que ja tenim la teua peluca preparada, passa quan vulguis. Vinga, que bé, com ha quedat l'assumpte que m'has preparat? Pues esta setmana, Cindeta, mos ha sortit una peluca així cap de casco. Com està fet això? Cap de casco, dius? Sí, Cindeta, esta setmana hem tingut poca gent i mos ha sobrat poc pèl per reciclar i fer-te la peluca. Mira, doncs mos ha sortit això i gràcies. Però bueno, que me veuré bé. Veuràs regular, perquè... Com que regular? Que se ve deixa una mica arrans d'ulls, però bueno. Dona, tal com ho dius, no sé què pareixeré jo en esta peluca. Pareixeràs un d'enquells dels Beatles, pareixeràs. Els Beatles, la mare que et va parir, Marteta. I et donaré una cola perquè la pròvigues i ja m'hi diràs què tal, a veure si s'enganxa bé la peluca. Sí, filla, dona'm algo més fort que en el que em sua al cap més se desapega la peluca. Bueno, que així passaràs avui o ja passaràs demà, perquè així, si no tanco ja i me'n vaig a casa ja. Espera'm, que vull que em fiques la cola esta al cap. Vale, Cinteta, pues ara, hasta ara. Hasta ara. Tere, ara sí que he desconnectat el telèfon, filla, que si no hi ha manera de seguir el programa i hem d'anar acabant, ja t'ho pegat les bàtols, va. Despenja'l i fica'm la sintonieta meva, va. Sí, foli. Ensomies en tindre una banda de música? Te vas comprar un instrument i ara el tens per casa de mobles de lujo? T'encantaria fer nous amics més joves que tu i que siguin músics? Vols que diguéssim que quedem per ensaiar, però el que realment farem serà fotre-nos cerveses a mort de morir?
Si estàs interessat, no dubtes en ficar-te en contacte amb mi. Som un grup de música anomenat Arrosa Banda, en Cinteta Morrandes. I estem buscant artistes de tot tipus. I si damunt t'agrada conduir, ets el candidat perfecte. També busquem conductor que mos allargui a tots els puestos. Pues xica, què és això? Què és això, Tere? Puc passar? Home, fill, ja estàs dins? Sí, home, que sóc jo, que sóc la Boti, xica, no, tampoc, no et fiques així. No em fico així, Boti, però tu entres com vols, també. Passo quan me donen la gana, ja ho saps. Sí. Bueno, què vols, Boti? A veure, va. Jo he sentit això que dius del grup de música, que buscaves gent, i jo te vinc a fer una proposta perquè també me fa falta gent del meu bando. Ja ho sabia jo, que el dia que em monto jo algo i busco gent, tu també t'has de muntar algo, per tocar-me els collons a mi. A veure, va, què t'has muntat? M'he muntat una secta. Com està fet això? Què dius? M'he muntat una secta, sí, una secta. La secta del Boti Botero. I què és això de la secta? Com una associació? Sí, en ànim de lucre total, això sí. Bueno, Xai, a veure, què collons foteu allí? Fotem espiritisme, però també fotem escalada i també fotem de tot, fem un munt d'activitats. Activitats i tot? Bueno, i si per una d'estes me gira al cap i me vull fer de l'associació de la secta esta, de Boti Botero, què? És pagant. Com això? Sí, m'ho de pagar. Au, el gasto. No esperes tampoc passar-te-ho bé del tot, i en vegades que sofrixes molt, però bueno, és la cosa de la secta, si vols entrar... Sí, si vols entrar també has de sofrir una miqueta, no? T'hauria de fer una senyal aquí al mig del cap. Home, a part de pagar m'he de fotre una senyal aquí al cap, que això també s'ho fas tothom o què? Sí, tots se la fan. Cada un tria un puesto, però jo te veig que tens el cap per fer-te-la aquí al mig i pugui ser quasi la meva predecessora. Bueno, fill, parlem-ne. Això vol dir que després me pagaran a mi o què? Sí, i te quedes al mando de la secta. Pues, i li puc canviar el nom o què? I ficar-li secta de Cinteta Morrandes. No sé si voldràs canviar el nom, se dirà secta Boti Botero, però què t'apareix? Home, no sé, trobo que al portar-ho ja també seria qüestió de canviar el nom, no? Et dic jo que el nom triomfa. Bueno, Boti, doncs m'ho pensaré, va? Deixa't estar de tocar en el grup de música de buscar gent. Bueno, m'ho pensaré, xic, I també passa't amb mi, vine amb mi i ja veuràs si xalarem. Boti, si vols, demà vine a esmorzar i ho parlem, però ara te n'has d'anar. Va, dona. Que no, Boti, que te n'has d'anar, va, vés-se'n. Sí, me'n vaig en seguida, que a veure si convenço algú més d'aquí la ràdio. Això mateix, Boti, tu ves convencent a gent que com més la convencigues serà millor per a mi quan jo sigui presidenta. Sí. Vinga, va, adéu. Adéu. Xic, Tere, no et deixes enganyar pel Boti, però vés a pegar un vistazo i aguanta'm a Juanita un momentet. Pues bueno, amics oients, ara sí que falten com a 3 o 4 minutets perquè sigui la mitja en punt i Juanita deu estar a punt d'arribar. Com diria aquell, anem-ne abans que mos agafa el bou. Ha sigut un autèntic plaer servir-vos a vosaltres i a la ràdio. Moltes gràcies per escoltar-me i ara quan vinga Juanita podeu veure que el programa com que no l'heu sentit, vale? I pues això, amics oients, si voleu, ens veiem la setmana que ve aquí, a un altre podcast del Terreno. Va, home, que és de vades. Clara, fes-me un favor, filla, ara quan me llanci per aquí la finestra fent ràpel, los llanço els restos, torna'm-els a amagar aquí la meva caixa fora, home. Va, que te m'així, gràcies. Pues xica, quines finestres teniu aquí a l'estudi de la ràdio, xec, que no s'obren del tot? No cap polla per aquí, Hauré de rebentar el vidre, Clareta, no t'assustes pel soroll, ja està, arreglat. Va, filla, que me'n vaig, se'n recorda dels llençols, sobretot, que no se n'entera Juanita, que he estat aquí. Adiós, que em tiro.